Bé, no sé si me'ls pots comentar un poc l'importància de arribar una altra vegada en aquest, a firmar aquest pacte. Bé, per nosaltres, per la agrupació, per els socialistes, és important, després de tot el que va passar a dia 10, pues és important tirar endavant amb el projecte que havíem iniciat. Per tant, s'havia consensuat un pacte que va passar per l'executiva i per l'assemblea i que per una acció unilateral pues, es va quedar fallit. Per tant, per nosaltres no és que ens hagi costat molt, perquè vull dir, realment el pacte ha estat el mateix que se va signar. Però bé, sí que hem passat pena per que, entre cometes, el problema havia creat l'agrupació del PSOE de Capdepera. I has comentat també un poc que el vostre objectiu és fer un poc de feina, fer feina per el poble. Sí, bé, supos que això és el que diuen tots els partits polítics, però bàsicament, vull dir, això se reflecteix en el pacte. El pacte que s'havia de signar en Saudia i que ara hem signat, no hi ha cap tipus de diferència entre per número de vots ni per número de regidors que hi ha entre dues ocupacions. És a dir, hi ha un pacte equilibrat, on tanta presència hi ha d'UCAP com de passar en tots els organigrames, i sí que havíem estudiat els programes tant d'UCAP com de PSOE i està clar que érem els que estem molt més apropats. Per tant, vull dir, les directrius marcades són les que varen deixar embastades quan van sortir de l'Ajuntament, aquests 4 anys darrers, i clar, tenim la idea de fer una legislatura pues, continuista en tot el que s'ha fet. Mutat i mutandis, canviant tot el que malament han fet, etc. Però vull dir, sí, tenim clar que les línies d'acció són les mateixes que varen començar i varen deixar mig fetes aquest període passat. Bé, és que ha estat un problema d'equilibri, és a dir, nosaltres vàrem, en el seu temps, vàrem entrar en contacte amb UCAP i vàrem establir unes directrius per fer un pacte, és a dir, nosaltres necessitàvem 9, nosaltres érem 5 i ells eren 4, per tant, vull dir, vàrem començar per aquí. El tema és que una vegada passat dia 10 i tot el que va passar, heu de tenir en compte que nosaltres, vull dir, hem tingut un dalt de baix dins l'agrupació, val? Vull dir, el nostre candidat, és que nosaltres ens vam dedicar a penjar per tot el poble, etc., doncs, va entregar la dimissió d'esquerra de l'agrupació, de la federació, i ha entregat l'acte, després, posteriorment. Per tant, vull dir, nosaltres aconseguir aquest equilibri dins l'agrupació, i en la possible fissura que hi hagi pogut haver dins l'agrupació, doncs és molt difícil. Jo em puc entendre que diu, bé, doncs ara se torna a refer el pacte i, bueno, entre el PSM endavant, però vull dir, nosaltres necessitàvem continuar amb la idea de que el que havíem signat, el que l'executiva i l'assemblea havia signat, era el que desitjava l'assemblea i l'executiva. Per tant, nosaltres hem intentat pues, ser fidels amb això, per aquest doble equilibri. De dir, bé, continuam amb la idea inicial i l'altra era dir, bé, si entra una altra agrupació a formar part, ja no és el mateix pacte. Per tant, té sentit, si havien de canviar el pacte, té sentit el tema de que el secretari general dimitís, etc. O canviar, per exemple, alguna pauta del contracte, tampoc ho volíem fer, perquè bàsicament perdria la raó. El tema de si dos primers o dos darrers, vull dir, nosaltres ja no hem entrat a discutir. La primera vegada que vàrem tenir contacte amb UCAP, ara fa poc, després de que vàrem fer el comunicat, nosaltres vàrem començar amb aquesta premissa, de dir, bé, nosaltres, l'executiva, m'haurà de donar permís per reeditar el pacte. Punt. Fins aquí. Vull dir, no és un tema d'entrar en rebaix, bé, ja sé que hi ha hagut molt de nerviosisme perquè m'apareix que va ser ahir que el PP va fer un comunicat que després que havia fet UCAP de no restablir relacions amb el PP, però vull dir que no és una qüestió de rebaixes, és una qüestió de ser coherents. Vull dir, nosaltres vam signar un pacte, és que, clar, vull dir, havia passat per l'executiva i per l'assemblea. Vull dir, no el pot canviar així per així. Per tant, vull dir, nosaltres hem marcat la prioritat que era
reconstruir no, però vull dir donar fonament en el primer pacte que vam fer. Per tant, el més prioritari per nosaltres era tornar a establir l'ordre dins l'agrupació. I només ha estat per això. Quins són els eixos bàsics d'aquest pacte? El més important per nosaltres? A veure, el més important per nosaltres és deixar de banda el protagonisme d'un partit a l'altre i deixar de banda tant regidors, el número de regidors i el número de vots, i fer feina en les mateixes directrius que havíem fet el període anterior. Clar, evidentment són molt clares, són fets importants com, per exemple, el tema de les escoletes, el tema de la piscina, que clar, jo suposo que tots els programes de tots els partits ho duen, però clar, vull dir, el fet d'intentar, la nostra idea era intentar no atear. Clar, es continuar en el que havíem fet. I per tant, això ha estat la base de tot el programa. De fet, ja en el primer, ja vàrem partir d'aquesta base, de dir, bueno, si hi ha un programa continuïst en el que hem fet, canviant tot el que, les coses que hem fet malament, que evidentment hem fetes. Gràcies.